Buenas. Hola! Preparats per al nou vídeo de lo nostre nou hotel. Ens encanta el Hampton Inn. És el millor hotel amb molta diferència. Esta cadena d'hotels és superxula, Mira, mira. Jo m'he volgut seure en aquesta cadira perquè és molt estil. Estem a Utah, que és la terra dels mormons i dels vaquirs. El Robert Redford fa les pel·lícules aquí i té un ranxo. Això es diu Canap. Muy bien, mira, els llits són enormes, però enormes. Sí. Mira, aquí està la tele. I aquí baix hem vist, ensenya què hi ha allà baix. Que hi ha... Mireu, aquí tenim cafetera, la típica cafetera, el microones, aquí hi ha la nevereta, pel minibar, Bueno, és que està super... És un hotel que està molt ben pensat, a més. Mireu el bany. Molt bé. Mireu el bany i Mireu, les coses que té. Tot bé. Anem al lavabo. Fixeu-vos, Tu entres de nit, no encetem el llum encara, tu entres de nit, Entres perquè de nit, fes pipi, i hi ha llavors una aquell llumeta aquí. Oh, que s'apaga quan encens el llum. Oh! Mireu. Mira, que xulo. Els calaixos Totes les folles que aquí. tenim, el neutrògena, que és el millor sabor. El nitrògeno és Jo boníssim, ho acabo sí, de la que hem descobrir, descobert este viatge. Mireu, Molt Brutal. xulo. A veure, la banyera... Supernova, espectacular. Supernova, superxulo. La millor cadena d'hotels Sí, que estem sí, aquí als sí. Estats Units amb molta Molt bo, diferència. molt bo. Hampton Inn, en recordeu-vos? Sí. Les vistes... A veure, les vistes... és el parking Me penso lot. que no... El Bueno, parking. no hi ha molta cosa de vistes. Bueno, però és bonic. Parking, bueno... Bé, no està malament. Molt bé. Molt xulo. Fem un Doncs petó. bueno, ja estem aposentats. Adéu, Adéu. goodbye!